connectem amb el Festival Internacional Elefant d'Or, que celebra els 250 anys del naixement del circ. I enguany ho fan a Girona. I allà hi tenim la nostra gironina preferida, l'Esther Bertran. Bona tarda, Esther. Bona tarda. Doncs ja sabeu que a mi el circ m'agrada molt i vaig arribar ja ahir per començar a entrenar una mica amb els artistes. Efectivament, estem al Festival Internacional del Circ de Girona, aquest Elefant d'Or, i aquí tenim doncs una trup de xinesos que fan acrobàcies. Ja ho veieu. A veure, porto dos dies aquí, per tant ja estic una mica ja, he fet les primeres passes. A veure, intentaré baixar sense fer-me gaire mal. Uop, hop! Això del circ diuen hop! I ara ells començaran a fer el seu espectacle. Aquí hi ha 88 artistes de 14 països i estan actuant durant tot el cap de setmana en dos espectacles, l'espectacle vermell i l'espectacle blau, i competeixen entre ells. Per tant, el factor emoció hi és. Acabaran el dilluns doncs amb un espectacle final del festival aquest internacional del circ Elefant d'Or. I ara us farem, atenció, estigueu molt atents, una demostració en directe. En directe. Tenim un ram de flors, atenció. I, a veure, estigueu molt atents, m'estic jugant la vida per vosaltres, pel tot es mou. Aquest noi que tinc aquí al darrere, que és del Turkmenistan, agafarà aquest làtigo i m'intentarà treure aquest ram de flors de la mà. Ui, un moment! Ui, ai, quina por. Un moment, que van dir que ho col·loqués així. Val, estigueu atents, Això és molt arriscat, la vida de la circa és molt arriscada, però s'ha de fer. Oh, me l'ha tret. Bé. Espera, a veure, tornem-hi, un moment, i acabem. Jo no m'agrada gaire i m'ho fa repetir. Atenció, ai, no m'ha fet mal, atenció, això és el Festival Internacional del Circ. Jo ahir ja vaig començar a entrenar, i ara ho veureu, veiem-ho. Això no és una classe de gimnàs, això és el Festival Internacional del Circ de Girona. Aquí tenim un tronc, intentarem aixecar-lo, que és una de les atraccions que hi ha en aquest festival. Is it 6 meters long and 60 kilogram weight? I està aquí tan tranquil, ell, Tranquil·la. Avui em poso el repte d'intentar aprendre algun número. Amb el cul, he de posar el cul sobre els seus peus. A veure, primera prova de foc. A veure. Atenció, m'estic aguantant. Uita. I això què és? Danza folclórica de lo que es lo Argentina, lo que nos representa a nosotros. Toda mi familia es de circo, yo soy quinta generación en mi vida. ¿Qué haces en el circo? Contorsiones, me doblo. ¿Te doblas mucho? Algo. ¿Tú te puedes poner dentro de una maleta? Sí, es posible, sí. Depende del tamaño de la maleta. Me rindo. Giren acrobatic truc, Xina. A veure si està en el camerino. Hello. No sé, no entenc ni flower de xino, però ja ens entendrem. Però... Vale. Ei, n'he agafat un! Ara acaben d'actuar la parella cubana amb els patins. Impressionant, Impressionant. Ara els estem esperant quan surtin, a veure què, si estan molt cansats. ¿Estos patines son especiales o qué? A ver, cuéntame. Los míos no son tan especiales porque él tiene un peso más grande de patinar en la mesa que yo vuelo. Estás muy fuerte, a ver este músculo. Enséñame este músculo. Poquito. Igual que el mío. Lo hacemos consistente, al menos 5 veces a la semana. ¿Y no te mareas tantas vueltas? Sí, todavía me mareo. Jo em sembla que em quedo uns dies més amb ells perquè no m'han sortit gaire bé els números i em quedaré a practicar. Així que ens veiem a la tornada. Ara. Home, Esther, te n'has en sortit prou bé. Que no se't quedin, nosaltres et volem el dilluns aquí. Fins quan podem visitar aquest festival de circ? Doncs tot el cap de setmana i fins dilluns, que hi ha aquesta gala d'or que es disputaran aquests dos equips. A veure qui guanya. Molt bé.